Moltes gràcies. Mar, muchas gracias. Hasta aquí terminamos el reper, no que repertimos. Joan, vine aquí. Vine aquí. Home, va, Joan. Mira, és el Joan Petit quan balla. Sí, senyor. Sí, no, és que com hi ha pressa... No te he hecho, ni molt menys. No, el repertori ja m'ha acabat, ara estic improvisant. Faré una tonterieta. Bueno, farà ell la tonterieta. Posa't el micro. Sí. Però agafa el micro i fica't el taburet, que si no, no queda gravat. Ja trencaràs tot, ja. No, d'aquí ja no sé què. Encén el micro. Té el micro. Cantem aquesta? No. No. Aquesta és la cançó d'un gos. Era un gos vagabund, amb puces. Aquí està la propietària, un gos petit i gris. I aquest gos tenia un petit problema. Un problema que de jove se li va caure un mur a sobre mentre estava fent pipi. I aquesta és la cançó d'aquest gos. El Pipo pixa caminant, el Pipo. El Pipo pixa caminant, el Pipo. Un dia per la Rambla anava el Pipo sol i li van venir moltes ganes de fer-ho de debò. El Pipo pixa caminant, el Pipo. El Pipo pixa caminant, el Pipo. No va trobar lloc, excepte les obres. El ciment era fresc i la paret se li va caure al damunt. El Pipo pixa caminant, el Pipo. El Pipo pixa caminant, el Pipo. I des de llavors el Pipo no pot parar de fer-ho i ho ha de fer caminant. El Pipo pixa caminant, el Pipo. El Pipo pixa caminant, el Pipo. El Pipo. El Pipo. A veure... Està tot improvisat? Realment no se la sap la lletra, la improvisada. Sí. El Pipo existeix. El Pipo existeix. El Pipo existeix, sí que és el cos d'ella. I realment pixa caminant. I realment pixa caminant, per lo que no hi ha vídeos. Podeu buscar al YouTube, Pipo. No. Ara aquí, el Joan, alias Johnny, és un àlies molt recurrent. Però jo no hauria d'estar aquí. Tu hauries d'estar aquí, però ja que estàs, ens fas riure una miqueta. Res, 5 minutets. Mago Temple, quants estem? Quina hora és? És que no sé l'hora. Quina hora és? Toca el Mago Temple. 21:41. Ya os Dale, otra, hombre. Bueno, si esteu menjant, deixeu una miqueta, perquè si rieu es pot passar per l'altre forat. No. Pot passar per allà. Doncs... Cantem aquesta, Bucles Perfectos. No, aquesta no. D'aquí ja no hi ha res. Jo sempre he volgut cantar Puff era un drac màgic, però no. Val, doncs mica. No. Qui no? Ara t'imaginaràs qualsevol cosa i faràs una poesia aquí, improvisada. No, tio. Sí, tio. Com les que fas al cap de setmana. Quan estàs sol. Quan estàs al vàter, llegint.
O amb la tablet. Ell és més de tablet. Per què negar-ho? És tot veritat. Vaig al lavabo i normalment agafo la tablet. I us preguntareu, per què agafeu la tablet i no el mòbil? Perquè la tablet és més gran. Als matins em llevo a les 8 i us preguntareu per què és així i no a les 7. He programat el despertador a les 9 i és perquè no em desperti abans. Aviam, estem o no estem? Ja. Jo així no puc, Va, en sèrio, No, és sèrio. gens. Jo he vingut aquí a cantar. Vinga, va. Suposem que ja estic llevat, Per què m'haig de posar pantalons si no vull? Aniré així mateix al bany. Bona idea he tingut, haig de fer caqueta. Si vas parant cada 2 per 3, no, de veritat, m'agafo i me'n vaig. He vingut allà a disfrutar d'aquí. Ja és la segona, ja Si és la no segona. paro, és el compàs, és el tempo d'espera. Oi que sí, Josep Maria? Vinga. Vale, ja estic llevat i assentat, I fent caqueta. fent caqueta. Vale. Ja no estem en horari infantil, no, Sara? Estem en horari... Sí? Bueno, però fem caqueta. Els nens també fan caqueta. Exacte, i s'aixuguen amb el que troben. Si no, rebentarien els nens. Exacte. Ara tots rieu, però tots teniu la ment d'un nano a punt de rebentar. No, ha explotat dintre del vàter. Et falla un pavo real així. Va, tercer estribillo. Tercera estrofa i després ve l'estribillo, va. I amb l'estribillo ja us avisaré, faré així, tots les mans Bueno, feu el que vulgueu. Obro la tablet y encenc el Wallapop. Está pujando, la he hecho yo. Alguien me ha hecho phishing. Maldita sea, este anuncio no lo he clicado. Alguien lo ha hecho por mí. Esto no lo voy a comprar. Ay, este es el último esfuerzo que hago. Si no quieres salir, no te obligo. Yo tiro la cadena y me da igual. Cariño, me falta papel. Cariño, me falta papel. Y esto es una tablet. Adivina el porqué. Cariño, me falta papel. Cariño, me falta papel. Y esto es una tablet. No pienses mal. Bueno, és que ara el que ve sí que no és per menors. Fins a quina hora estem a l'hora infantil? Fins a les 10, no era? Estan de tornar. Estan a Sitges veient els focs. Què, jo ja la donaria per tenir acabada, aquesta. Bueno, però al final, t'aixugues o no t'aixugues? Endevina amb què? Amb la tablet. Amb la tablet, nen. Hosti. Bueno, va. A mi em falta una ampolleta d'aigua. ¿Qué somos, artistas o qué somos? Jo ja he acabat, No. Ara aquí. Quina era? Aquesta era molt divertida, si te'n recordes. Quina era? No ho sé, perquè totes són igual. El Gato FP era. El Gato FP. Si us dic Gato FP potser no us sona de res, oi que no? És que va estudiar fins al segon grau. Correcte. FP.
FP. No, és que més d'un diria que és fill de... No, és que tots són de la ESO. Clar. Enteneu el que és FP, no? Formació professional. Exacte, vale. És el que hi havia abans, que van dir que era dolent i van tornar a posar. Per això era tan dolent. FP. I què feia el gato? Nació cachorrito y no podía parar. Tenía la ansia viva y no quería parar. Vio un anuncio y se quiso apuntar. Era el grado medio de electricidad. Gato, es el gato FP. Gato, es el gato FP. Una vez apuntada y hecha la matrícula, solo le hizo falta poderla pagar. Con 2 chanchullos lo pudo esquivar y de esta manera consiguió estudiar. El gato FP. El gato FP. Y de mucho estudiar y haciendo coditos, el gato por fin se pudo licenciar. Al final del verano le dieron el título y por eso el gatito pudo trabajar. El gato FP. El gato FP. Y muy contento se fue al INEM y haciendo su cola se quedó allí, esperando y esperando hasta que cerraron a las 2. O 2:30. Es que a veces las rimas no vienen. Hay que... Home, claro, esto se improvisa. Sí, vamos. Ara que... El gato... Tu ja sabies que l'INEM tancava a les 2, eh? Sí, es que yo he ido. Eso se le llama inspección del terreno. Primero coges la información y luego la trasladas a la canción. Sí. Vamos, que el gato... No. No. Ja està. Ja està. Jo n'he fet 3, eh? N'has fet 3? Jo em faig 2 més i canto més que tu. Home, el que sigui, les fas són ben llargues. Por cierto, la del perro te la dedico a ti, la del gato a ti. ¿Eh? Cogérosla. I els mags aquí que estan esperant, no? Vinga, va, sí, i anem a menjar una miqueta. No, home, no, deixa que a les 11 ens tanquen el xiringuito. Hem de Va, cantar. que veu amb clavelitos i marxem, vinga, va. No, clavelitos no. Va, sí, no, va, vinga, li dediquem a la mare de tots No, aquests... clavelitos no, perquè clavelitos és per major de 18 anys i no. Bueno, aviam, és que Clavelitos és per major de 18 anys, perquè és una cançó molt vella. Però hi ha nens. No, però aquest nen ja el conec jo. Tranquil, que el seu pare no ens denunciarà. Clavelitos no. I la Bet tampoc. Perquè la Bet sap més que tu i que jo junts. Clavelitos no. Sí. Clavelitos no, no vull cantar clavelitos. Però els has avisat de que no em sé clavelitos? No. Fem Clavelitos, vale? La sabeu tots, oi? El que jo no em sé clavelitos. Bueno, ara veureu una versió nova. Val? Va, tira. Si tu tapa-li les orelles, Fermín, sí. Tira. Vale. Jo no sé per què li fas aguantar això al nen. No, aquest nen té tralla. Ja t'ho diré després. Mira, que potser encara ens ajudarà i tot. Era més accelerant, no? Un 2x4, així. Clavelitos. No. No, jo només em sé l'estribil. Ah, vale. Era clavelitos. Espérate.
Clavelitos, clavelitos, clavelitos de mi corazón. Yo te canto clavelitos con lo que tengo aquí en el furro. No, que això no és. No, t'has equivocat, em sembla, Però que jo no em sé la cançó de clavelitos. Doncs canvia aquesta paraula, fiquem-ne una altra. Em sembla que no anava per aquí. Jo tampoc me la sé, Però que si no t'agrada, jo la canvio. Vinga, canvia-la. Clavelitos, clavelitos, clavelitos de mi corazón. Yo te canto, te lo doy, todo lo que tengo en el mojón. No. Espera, ¿que tengo dónde? En el mojón. Lo que passa és que jo, això... Espera, que no ho veuen. Aquí, en el mojón. A veure. Però que si no t'agrada, la canvio. Canvia-la. No, perquè si no té mare li dona un infart. És que l'última vegada la meva mare li va... Sí, té mare, et va arrencar tot aquest cabell aquí davant, per això no el tens. Sí, em va agafar així. Jo tenia cabell fins aquí. Sí. I em va agafar així i m'ha fet ra. Joan, no. Però a la vuitena sí que la vaig fer bé, no? A la vuitena. Vinga, va. Anem per la tercera, no? Clavelitos, clavelitos, clavelitos te doy con mi amor. Yo te junto estas dos pa' que te hagas un buen revolcón. No, així no era, tampoc. A veure, la finalitat dels clavelitos eren per això. Però no anava per aquí la cosa. Però que si no t'agrada la... No, que no. Però que si no t'agrada la canvio. Bueno, canvia-la, va. Vinga, va, l'última, vinga. Ja, A veure si l'encertes, va. Venga, va. Clavelitos, clavelitos, clavelitos de mi corazón. Te regalo y te reviento los claveles detrás de... Bueno, és igual. Com no se la sap, no l'encertaria mai. I així fins... I així fins que... Va, ens despedim. Ens despedim amb una cançoneta i marxem. Va, posa't aquí. Ara tu faràs els gestos i així no ens equivocarem. La teva cançó. Quina és? La de tots. Estava per todos, No. Hòstia. When Johnny is dancing. Dancing, dancing, dancing. Però la versió de Joan Petit quan balla, sabeu idiomes? Quants sabeu idiomes aquí? Vinga, va. Començarem amb català, passarem després al castellà, després a l'anglès, després era portuguès. Portuguès. I després italià. Són 5 idiomes. Això és el Johnny International Dancing When Little Dancing Johnny. Recordem una altra vegada, català, castellà, anglès, portuguès i italià. O sigui que preparats al tarro, perquè si no us agafa algú, a mi sí. El Joan Petit quan balla, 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 balla. El Joan Petit quan balla. El Joan Petit quan balla, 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 balla. El Joan Petit quan balla, balla amb el dit, amb el dit, dit, dit. Ara balla el Joan Petit. I ara en castellà, no? Ahora en castellà. El Juan pequeño cuando baila, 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 baila. El Juan pequeño cuando baila, baila con la mano, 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 amb el dit, dit, dit. Ara balla el Joan Petit. Vinga, va. Ara és l'anglès, When little Johnny's dancing, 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 dancing. When little Johnny's dancing, dancing with his arm, arm. Con la mano, mano, amb el dit, dit, dit. Ara balla el Joan Petit. Ojo, que ara ve portuguès. I portuguès, cama es diu... Jamba. No. Era jamba. No, ja és el francès. Amb perna. Amb la perna. Hòstia. Bueno, ho sabíem, ho sabíem. El João pequeño cuando baila, baila. El João pequeño cuando baila. Amb la perna, perna. With the arm. Con la mano. Amb el dit.
Ara balla el Joan Petit. Vinga, va, a punt d'explotar. Ara en italià. En italià el peu era... Jo què sé, jo no soy italià. Piedi. Era piedi. C'è il piedi. Che, això és valencià, tio. Però si no ho xiveu, ningú s'entera. Sí, com si ningú sapigués. Hòstia. Va, italià, l'última, Vinga, va. I Giovanni piccoli quando baila, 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 baila. I Giovanni piccolo quando baila, baila con il piedi, piedi, con la Perna, perna, perna. with the arm, con la mano, mano, con el dit. Ara balla el Joan Petit. Ja està. Vinga. Us deixem ara que es vagin preparant els del Magot Temple i les seves musiquetes. Esperem que us hagi agradat i no marxeu perquè encara seguirà més.